observatori d'aus. Vaig a comprar cicuta. Darrere el mostrador, el noi té un ocell que diu que no. I jo el sento parrupejar i ell que no, que són coses meves. Tu m'hauries dit, és una cadernera, una oreneta, un pit roig. Però jo no en sé res d'animals alats, et veig lluny, darrere el mostrador, cobert de plomes, enganxades, em sou perdut. Torno a demanar cicuta al noi. Em diu que tinc l'ocell engaviat a les costelles. Hola, sóc la Carla Fajardo i això és una breu lectura de poemes com a avançament del recital que farem el dissabte 31 d'octubre a Manresa pel Tocats de Lletra, que aquest any serà una mica diferent però que espero que puguem celebrar en viu i en directe perquè trobo molt a faltar aquests espais on compartir poesia presencialment. Continuo amb el poema Cobra limítrofes, que es diu A trenc de terra, i que parla de com els estereotips de gènere condicionen el desig femení i el reprimeixen. Porta una cita de la Rodoreda que diu que se t'endugui el patir per no el desig, perquè el desig fa viure i per això ens fa por. I si et dic que sóc una conzella? El primer cop d'una paraula dita, però no com se suposa que suposa, sinó clivellada i bruta. Bruta d'infidels, polinitzada massa cops, massa misses tallallengües dedicades a la paraula massa. Si et dic que sóc una ponzella arrossegada en època d'esclats, que m'obriré així, desfermada i contrafeta, que no faig olor ni em brillen els pètals i que creixo en terra remoguda entre les males herbes. Però sóc una ponzella en època d'esclats. I el que et dic, que floreixi exclòs, que floreixi nu, que floreixi amb punxes però que no neixi mort perquè llavors serà com tu dius que són les ponzelles. I jo ho sé, n'estic segura, la sang als dits i l'aigua clara. Ja sense tu, fertilitzant transgènic. I jo sé que sóc aquí, al naixement, oberta i vermella. Aquest poema es diu El fum i va sortir d'un record, d'una escena d'una pel·lícula que es diu Smoke, dels 90, que hi ha una escena en què calculen el pes del fum d'un cigarret. I diu així. La diferència entre el pes d'un cigarret i les cendres és la mesura del fum. És el fum la diferència entre estimar i el pes d'algú o el matalàs fent cullereta. Aquest pes és el fum, de sentir-se acompanyat i no trobar la diferència. Aquest poema es diu Home Búnker i parla d'aquelles certeses absolutes i veritats úniques que a vegades se'ns imposen i que van lligades a l'anomenada masculinitat tradicional. No pot ser travessat. Destaca perquè els altres som translúcids. No deixa passar l'aire blindat a tremolors i tramuntanes. Cobert amb un passamuntanyes, el punxo amb un punxó. Espero un drenatge purulent de les incisions. Contrasto, però, que no hi ha accés. El perdem. Sants amara. El noi és de veritat impermeable. I avui plou del revés. Aquest es diu No s'ha trobat cap entrada coincident amb els criteris de cerca. I parla d'això, no? De com el llenguatge a vegades també ens imposa límits per explicar allò que volem dir i com els grans conceptes fan desaparèixer a vegades els matisos i les nostres pròpies veritats. Parir per pair. El dol és un fetus mort obligat a néixer. Les dones són pares. La pèrdua un nervi escapçat que elèctric busca. El dic que s'esforça per convertir en forat el buit. I mentre pel teu arnús passen els altres i les plantes s'empanseixen com putes lliures, em demano perdó. Jo que em penso que l'esperit sant és una libèl·lula xiapaneca i prenyada, que m'ha calgut estudiar les lletres per saber que res no és, per definició.